Ràdio Arrels, l'actualitat. Laura Bertran. Tenim amb nosaltres el Marc Serrats. Bon dia. Bon dia. Aquest divendres 22 de gener al Teatre Municipal de Girona hi haurà un espectacle, un concert, Sem Nord, Fem Bressola, a l'ocasió dels 40 anys de la Bressola, i tu seràs a l'escenari amb la teva banda i també amb nins. Com anirà aquest concert? Bàsicament és una cantada de nens, més que un concert d'una banda, diguéssim. Nosaltres ens hem posat a disposició de que els nens puguin cantar totes les cançons i pràcticament nosaltres sense els nens en cantarem molt poques. Les cançons, quines són? Les que ja hem sentit en els CDs que heu fet? Sí, hem fet una tria dels 3 discos, sobretot que els nens les poguessin cantar i que els nens les poguessin disfrutar i que per ells fos una activitat, perquè teníem la sensació que per molts concerts que s'han fet, els nens sempre tenien una posició una mica secundària, no? I en aquest cas tot el concert està centralitzat en ells. És com una mena de coral o també hi ha algun solo? No, doncs hi ha de mil maneres. Tots alhora, una coral, ara canten 3, ara... Sí, vull dir que no serà els nens fent de coral i ja està, sinó que ara canten, ara 2 són protagonistes, ara 3 no sé què, ara canten tots alhora, ara canta un, així una mica. I tu com has treballat amb ells? Has vingut o és el relleu amb els professors? Sí, he estat 3 vegades a Perpinyà i assajant amb ells a l'escola, amb horari escolar, i tot a punt. I la resta ho han fet amb els seus professors? Sí, clar, amb les professores que s'encarregaven d'això. Ja n'has fet altres vegades. Com reaccionen els nens abans dels concerts? Perquè a vegades parla dels artistes que tenen estrès. És que els nens entenen o viuen més... Els nens tenen un punt de sobreexcitació, però que si la saben reconduir, tota aquesta sobreexcitació és energia positiva, diguéssim. Són els professors que ho han de gestionar o com? No, vull dir que un cop arriba el moment, si ells van a fer el seu i aquest punt d'adrenalina que tenen els hi dona més energia encara per fer-ho millor, no? No crec que es posin nerviós com per equivocar-se, perquè evidentment sempre hi ha nens i sempre cada persona és diferent, no? Però ells sí que tenen una excitació i acostuma a sortir sempre molt bé, perquè ells estan molt concentrats, amb moltes ganes de que surti bé i ja està, i bé. Això serà aquest divendres. El passat cap de setmana ja hi va haver un concert per la Bressola, en aquest cas era a Barcelona, ens queia a nosaltres una mica més lluny. Com va anar? Va anar molt bé. Estava tota la sala plena, molta gent, i el concert va ser un èxit. A Barcelona era un concert més per adults. Amb el RAF, Clar, per la gent que ha passat, per la gent que ja no està a l'organització de la Bressola, gent que hi ha treballat, gent que hi ha simpatitzat, un munt de coses. Doncs seran coses diferents, sempre diferents projectes amb el Marc Serrats, en aquest cas amb els nens Sem Nord, Fem Bressola, serà el divendres 22 de gener al Teatre Municipal de Girona. Molt bé, al vespre, a les 9, no? Sí, nosaltres hi serem tot el dia, però sí. Serà l'últim dia d'assaig. Sí, exacte. Veure la feina que falta. No, i perquè aquest concert s'havia de fer fa un mes i es va suspendre. I la feina ja estava preparada i l'únic que hem de fer és un recordatori. Quant de temps ha de durar el concert? Una hora, crec, una hora ja. Una hora de concert, 8 euros l'entrada pels adults, 5 pels nins, i si sou membre o amic de la Bressola també són 5 euros. Ens ho recomanes de venir fins a Girona? Sí, i tant, perquè jo he estat assajant amb els nens i és molt bonic, tot plegat, i content. Aquesta és la recomanació per aquest divendres 22. Marc Serrats, ja tindrem ocasió de parlar de molts altres dels seus projectes, també lligats alguns amb el nord, d'aquí a uns mesos, suposo. Sí, i tant, ja veureu ja. Moltes gràcies, Marc. Que vagi bé. Adeu. Adeu.
Ràdio Arrels, l'actualitat. Laura Bertran. Aquest any 2016 que acabem de començar significa, entre altres, els 40 anys de la creació de la Bressola. Tenim amb nosaltres el director pedagògic Cesc Franquesa. Bon dia. Bon dia, Laura. I bon any, doncs, per bon aquest 2016. Uns 40 anys, un any rodó que ja heu començat a celebrar, un concert que s'ha fet a Barcelona el darrer cap de setmana. El proper serà el divendres amb un concert aquí amb la participació dels nens. Exactament com penseu publicitar, comunicar sobre aquest aniversari? Doncs anirem fent a mesura que vagin venint els actes. No hem previst un programa ara ja detallat de tot del que s'anirà fent, perquè la idea era aquesta de dilatar la celebració. De fet, l'aniversari exacte serà el 16 de setembre la reentrada a del l'època. 2016, a la reentrada a l'època, exacte. Llavors el que vam preveure des de l'inici és anar acollint propostes i anar programant actes que es aniran presentant. D'alguna manera vam fer com una prèvia, es va començar a anunciar el tema dels 40 anys ja quan al mes de setembre, quan es va inaugurar l'exposició en el marc del Visa Off, i es va començar a dir, però en aquell moment doncs, encara no hi havia ni una imatge ni era inaugurat correctament, diguéssim. Ara ja hi som, ja estem en el 2016 i ja hem començat. Hem començat de moment per actes al sud, i divendres passat hi va haver aquest concert al Tradicionarius de Gràcia. Aquest divendres, doncs, com ja has dit, a Girona, en aquest cas amb participació de Mainada i que ho estan preparant, que s'havia de fer el desembre, de fet, i es va haver d'ajornar. Ja ens va bé. Un mes més. Ho tenim tot en el mes de gener i properament també hem de presentar un documental que s'ha fet d'aquests 40 anys amb entrevistes a un munt de persones que hi han intervingut, que hi han col·laborat, que encara hi són, i aquest documental es presentarà també a Barcelona i evidentment aquí a Perpinyà. Actes diversos amb escoles, que també cada escola que pugui proposar els seus actes per celebrar els 40 anys, i lògicament hi ha dos moments forts, un que és el de cada any, que és el de la Bressolada, que ha de tenir un color dels 40 anys i per tant mirarem que sigui més gran. Ocuparem dos espais, plaça de la Victòria davant del Castellet i la passejada, com sempre. I després preveiem un acte important, festiu, popular, el mateix 16 de setembre, que per atzar ens cau en un divendres, vol dir que ens va perfecte, i preveiem poder fer un acte bonic aquí sí, a la plaça de la República, doncs al centre vila de Perpinyà. Ja tindrem temps al llarg dels mesos de presentar acte per acte i les seves característiques. Molts dels que hi sou ara fa 40 anys no forçosament hi éreu, i els que hi eren fa 40 anys no tots hi són encara avui en dia. També és senyal de bona salut. És que un dels missatges és dir 40 anys després, d'una encara hi som i dues encara som necessaris? Malauradament sí, és a dir, sí, hi som 40 anys després, mantenim, i ens agrada dir-ho, com a vicepresident en Miquel Maiol, que és un dels membres fundadors, i per tant hi ha aquest lligam amb l'origen, però evidentment hi ha hagut molta renovació, és moltíssima la gent que ha passat per la casa, que com has dit no hi érem als inicis i som ara, gent que no hi era als inicis i que ja no hi és ara, hi ha hagut de tot, no? És una fita, complir 40 anys és un aniversari, és un goig, vol dir que som aquí, que la llengua té motius d'esperança, siguin les escoles, sigui Ràdio Arrels, sigui els diferents marcs associatius. Ràdio Arrels són 35 anys que fa. Són 35 anys, doncs són motius d'esperança, som aquí, però com tu deies, malauradament encara hem de ser aquí, no? Tant de bo no n'haguéssim de fer molts més, però tot fa preveure que ens en queden molts, que no serà fàcil. Veiem les darreres notícies que els parlamentaris no estan massa per recolzar les llengües i encara ens queda molta feina a fer, és evident.
En termes de centres i de nombre d'alumnes també s'ha desenvolupat en aquests 40 anys. Hi ha perspectives de mantenir-ho, d'intentar augmentar-ho? Com ho teniu? La responsabilitat i l'obligació és d'augmentar-ho. Cada cop que hi ha una família que ens fa una demanda d'inscripció i que diem no hi ha plaça, és un drama. D'alguna manera som nosaltres que estem decidint quin infant serà bilingüe i quin infant no ho serà. És molt trist quan et trobes en aquesta situació i malauradament cada any ens trobem amb moltes famílies que demanen la inscripció i que no els podem acollir. Per tant, la nostra obligació, la nostra responsabilitat és de continuar creixent, de donar resposta al màxim possible de demanda. Després, una altra cosa són els mitjans que ho puguin permetre i que els temps que venen es prometen ser durs en aquest sentit, però hi som i comptem amb moltes complicitats i comptem continuar endavant i evidentment creixent. Ets el director pedagògic, Cesc Franquesa. La pedagogia, el mètode d'ensenyament ha variat, guarda senyals amb l'origen. Quin és a la Bressola? Més que variat, jo diria que ha evolucionat, però malgrat el creixement, mirem de cuidar i de mantenir elements que des de l'inici, i això evidentment podem parlar de mestres amb gent que hi eren molt als inicis, ja funcionaven. El tema de la verticalitat és un exemple que parlem sovint, que en un inici era evidentment per necessitat. Si hi havia 7 infants, 12 infants en una classe, les edats eren barrejades per força. Hi ha un moment que podries tenir una classe per edat, però hi ha l'opció de dir no, nosaltres tenir infants diferents, de diferents edats en el mateix grup, ens ajuda amb la llengua, però ens ajuda amb la resta d'aprenentatges. El que no podem perdre mai de vista, i em sembla que mirem de tenir-ho sempre, és que l'origen de tot és la llengua. L'origen de tot és per què som aquí, i que és el poder oferir als infants aquest regal que és una llengua i una cultura pròpies del territori, el que ens porta a tota la resta, no? Totes les pedagogies, els projectes, a tota la resta de treball, que sovint és l'element que moltes famílies tenen com a atracció primera o com a interès primer, per nosaltres és una conseqüència de fer una escola en català. 40 anys vol dir també que els primers alumnes que hi van passar ja en tenen més de 40, doncs que ja hi han potser posat els seus fills, aviat potser hi posaran els nets també. Això ho aneu seguint, aquestes històries de família i què es demeden als antics alumnes? Tant com podem. Tenim lligams amb alumnes, de fet hi ha alumnes de la primera fornada que avui són pares d'alumnes, com deies, altres alumnes que no són de la primera fornada però que ja són pares d'alumnes. Comencem a tenir mestres que són antics alumnes, que això és un fenomen força recent, però que ja comencem a comptar amb mestres i amb membres dels equips que formen part d'alumnes de la Bressola, i una mica és pensar que en el futur hi hagi gent que ho ha viscut de petits i que s'impliquen i que tenen ganes de tirar-ho endavant, no? I en aquest aniversari tindran un espai els antics alumnes, tots els que han passat? Veurem, segur que hi ha espais per donar protagonisme a tothom, no? En el documental també hi ha entrevistes a antics alumnes, que alguns que són a la casa com a pares o com a treballadors, d'altres que no, que han fet altres camins a la vida, i també tenen un rol important, és evident, sí. 2016, l'any dels 40 anys de la Bressola, en volíem parlar. Aquest divendres hi ha un concert a Girona, n'hem parlat ja amb el músic Marc Serrats. Si la gent no pot desplaçar-se a Girona, ja hi haurà actes aquí al nord també, ben aviat en tornarem a parlar. Cesc Franquesa, director pedagògic de la Bressola, gràcies d'haver vingut a explicar-nos-ho. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi bé, adeu. Adéu.